Senyor Espadaler, pot posicionar-se. Moltes gràcies, senyor president. Permeti'm que agraeixi a la diputada d'Esquerra, Laura Vilagrà, doncs, la felicitació per la paternitat, de la mateixa manera que ho agraeixo a tots els diputats d'aquesta cambra i conseller inclòs, ho han fet d'una manera més privada, però en qualsevol cas moltes gràcies. Són aquells fets que marquen la vida d'una persona i que és d'agrair, doncs, aquesta amabilitat que tots vostès han tingut. Anant a l'essència del que plantegem, deia el senyor Pi, diu, escolti, diu, jo això dels miracles del senyor Bertone no hi crec. Home, doncs miri, no perdi del tot la fe, perquè fixi's, en una legislatura que en matèria d'aigua ha estat complexa com aquesta, que ha començat com ha començat, que ha continuat com ha continuat, que siguem capaços, tots plegats, raonablement, des de Convergència i Unió fins als grups que donen suport al govern, i amb alguns matisos que respecto però no comparteixo del Partit Popular i del grup de Ciutadans ara expressats en relació a la disposició addicional tercera, que siguem capaços de posar-nos d'acord amb quina ha de ser l'autopista, la línia de futur, els trets principals, gairebé és un miracle. Gairebé és un miracle, o com a mínim és una mica d'exercici de diplomàcia vaticana, perquè ha estat complexa, però ha estat possible. Deia el senyor Terrades, home, és que hi ha algunes responsabilitats que ningú en pot defugir. I jo crec que el que estem fent és no defugir-ne ningú. I ningú vol dir ningú, des del Partit Popular fins a Iniciativa, passant per la resta de grups d'aquesta cambra. Votem algunes coses que potser no són del tot amables, però dir, escolti, si en aquest país volem tenir garantia d'abastament d'aigua, si en aquest país volem tenir els rius amb qualitat, si en aquest país volem tenir les aigües sanejades, si volem tenir tot això, cal que aquesta administració hidràulica, i ara no entraré en el debat d'allò que ens pugui separar, que són moltes coses i que són conegudes de tots, cal, doncs, que dibuixem quines volem que siguin les línies mestres per garantir que l'administració que ha de fer totes aquestes polítiques, doncs, les pugui fer. I darrera reflexió per nosaltres és molt important també el tercer punt, i no es resol el 100% com nosaltres hauríem volgut. Nosaltres dèiem, escolti, aparquem el pla de districte fluvial de Conca de Catalunya perquè té impacte financer, perquè és complexa. No ens enganyem, perquè també hi ha una demanda latent per part de les persones sobre les quals hi haurà més exigència i compromisos. Això no ha estat acceptat en aquests temes, però sí que com a mínim s'ha acceptat una cosa que a parer nostre és molt raonable, és, escolti, allarguem el termini de presentació d'esmenes perquè aquesta gent puguin opinar més, perquè es pugui fer un debat més intens respecte a aquest punt que per nosaltres segueix sent i molt substancial. I en relació a les esmenes del Partit Popular que no signa formalment la transacció, una d'elles queda incorporada, com ja s'ha dit, en relació a les famílies, que no impacti sobre l'economia, sobre la competitivitat, tampoc sobre les famílies, que això sigui gradual, recullen l'expressió, doncs, en la seva literalitat, no així en la segona de les esmenes, però crec que l'esperit sí que queda perfectament recollit quan incorporem, doncs, la necessitat d'incorporar la màxima eficiència a l'hora de decidir quines són les infraestructures que necessitem en aquest país. Gràcies, senyor president, gràcies, senyores i senyors diputats.